Vinga, ara ja sonen les gralles, donem inici. Enxanetes que estan arribant. Fixeu-vos bé, enxanetes petitones que s'estrenen. Primera aleta, segona aleta. Vinga, la petita ja arriba. I ja el tenim, això. Que maques, les petitones. Molt macos, molt macos. A tots també ben petits. És el futur, això. Ballant aquesta cara. Aquí es veu la gran feina que fan els membres de Canalla, Tenen una feinada, hi ha moltíssims nens, tenen molta feina, que tots puguin assajar, tots, i sobretot bé a l'assaig. I feliços que són, quan es veus que pugen amb aquests somriures. Molt maco, sí senyor. Perfecte. Els últims anys n'hem fet moltíssims i, a més, amb un índex d'efectivitat. Cuida'l. Hola, Raül. Aprofitem mentre es col·loquen. Ja tens micro obert. Què tal, molt bon rei? Dia, molt bon dia a tothom. Com vas? Bé, bé. La veritat és que un dia màgic, romàntic. Que sí? I d'aquí anem que fem castells, no? El dia de l'amor, el dia dels castells, el dia de la literatura. Hosti, tu quantes coses avui, Sí. I al final de tot... El clàssico, Anda, anda que no, Per acabar-ho, per acabar-ho tot. Bueno, tu, sembla que sí, va. Aquesta vegada sí. Ara sí, ara sí, Terços han dit que sí, comencen a pujar quarts, i va, i a mirar-s'ho, a veure què tal. Obert, obert, obert. Obert, obert. Obert, obert, obert. Va, a veure com ho veus aquí. Vinga, quarts col·locats i maco. Molt bé. Vinga, anar pujant quins. Vinga. És un castell que, si bé porta canvis respecte als que hem anat fent, s'hauria de mostrar sòlid, no hauria de portar gaires complicacions, l'hauríem de resoldre bé. I de moment, les coses mates. Vinga, de moment, mides bones, tothom molt tranquil. Molt bé, molt bé. Vinga, va, que van entrant dosos ja, està la cosa molt bé. Vinga, dosos col·locats i ara és el moment una mica més complicat. Hauran de treballar aquí. Vinga, però es veu maco, Es veu amb bones mides, està tothom ferm. Va, que està bé. Vinga, creuant, creuant, està molt bé. Carregat el 3 de 8, ara la sortida està molt bé. Vinga, s'haurà de treballar una miqueta, però està molt maco. Està molt maco. Va, fort aquí. Fort aquí. Jo és que pateixo més des de fora que des de dins, Jo, veient-lo des d'aquí fora, un es posa nerviós, Torna la tranquil·litat. No, no, però torna la tranquil·litat. Vinga, va. Sí, senyors. Anar-lo treballant. Va, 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 que està molt bé, que està molt bé. Fort, fort, que està molt bé. Vinga, terços i quarts han hagut de treballar. L'han hagut de treballar. Però que bé es defensa, Que ben apamat que el tenim, però... Aquest treball, aquest moviment, es defensa per la confiança que li tenim, Per la seguretat que el tenim. Clar que sí. Clar que sí. Ara la mirada de Miquel. Molt bé, molt bé. Sort que en Miquel es podia moure, però pes, pes no porta. Molt bé. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, ja el tenim un al sac, tu. Ahir una cantar. Bueno, l'Arame també ha sigut la veu cantant dels castells dels últims, no sé, quants anys, Aram? 5, 6 anys? 6? 6 anys. 6 anys. Fixa't. Doncs clar, doncs és normal que el relleu es vulgui fer poc i que l'Airona doncs li demani ajuda, òbviament. Va, terços s'estan mirant. Vinga, va. Diuen que sí. Som-hi.
Comencen a sonar les gralles. Sonar gralles. I ara a veure aquests quatre, va. La veritat és que els quatre primeres plantes estan ben fermes, moviment zero. Sí, sí. Les dimensions són bones. I ara a veure què passa. Està molt bonic, la veritat és que sí. Vinga. Vinga, va pujant a bon ritme, entrant, col·locaran quins. I ara és quan hem de començar a mirar com funciona, va. Ara és quan hem de començar a treure conclusions ràpides. S'està treballant bastant a nivell de quart, no acaben d'estar còmodes. Vinga, entrant dosos. Dosos col·locats, entrant en força bé. Sí, la veritat és que ha agafat una estabilitat bastant, bastant ferma. Ups. Quarts s'estan deformant bastant. Jo. Serà dur, serà dur. Serà, faran, serà un castell que s'haurà de treballar molt. Aguanten bé, acaben d'aguantar. Vinga, va. Exacte, sí, senyor. L'estan aguantant deformats. Perfecte. Va, fort! Vinga, va. Quarts i quins estan treballant d'allò més. D'allò més. I comença... Vinga, treballant, treballant bé, fort, bé, treballant aguantant, fort. Aguantant, vinga, aquestes... Vinga, vinga, aquestes vinga, va! Aguantant. Bé, bé, sí, senyor. S'haurà de suar molt, s'haurà de suar, però quarts estan aguantant tot, estan aguantant bé, tot. Bé, més impressionant. Increïble, increïble. Increïble el que han aguantat, com s'ha format. La feina de terços, molt ben parada els terços. Bé. Se l'han treballat moltíssim. S'ha d'en treballar moltíssim. Molt bé. Sí, senyors. Molt bé, carregat molt bé. Carregat i descarregat. Bueno, s'ha de posar una mica de... Una mica més de... No? Un que, punt més, no? Que no pensessin que això és fàcil, bueno, no? El primer 4 de 8? El primer 4 de 8 de l'any. Ah. Sí, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Feina, feina i la feina ben feinada, feta. Sí, senyors. Feinada, sí, senyors. Sí, senyor, eh? Ha costat, però s'ha lograt, s'ha lograt. Perfecte. Hem patit, sí, senyor. Molt bé. Tela, s'han de trobar molt còmodes, això és important, perquè després la torre és un castell que és molt traïdor, i en seguida se't gira, i quan a poc que se te'n va ja pateixes molt. Així com, per exemple, el 4 de 8 que hem vist abans, l'hem pogut aguantar de format i s'ha pogut treballar, amb això la torre no t'ho permet. La torre ha d'anar molt més fina, d'anar... molt més bé, no té marges d'error o en té molt poc, diguem-ho així. I bueno, a veure què tal, d'aument. Sí, ara terços, s'estan acabant de fer bé, en Pitu i en Miquel. Tiren amunt i va. I pujan quarts. I ara aquí baix això hauria d'anar ferm com una roca. Vinga, de moment bé. La regla d'en Pautxo queda com més baixa. Bueno, també és veritat que si alguna de les dues ha de quedar baixa és millor que sigui aquella. Sobretot perquè, per exemple, doncs a segons en rugby, si queda més alt és el més fort, no? És el que ocupa més. I per tant és el que mana, igual que la Iruna quarts. I per tant són els que et clavaran el pis des de dalt, no? Des d'aquesta posició d'avantatge, d'alguna manera. Vinga, dosos col·locats. S'està girant un palet. Un pèl, però bueno. Sí, té un tremolí molt controlat. I vinga, d'augment carregada. Carregat. I ara si aguanten aquesta sortida, que sembla que sí, anirà molt bé. Vinga, molta tranquil·litat. Ara és quan estan treballant bé segons i terços. I l'aguantaran aquí una mica girada, però... Ferm, ferm. Però jo suposo que l'aguantaran bé. Ferm. Ara la Moni s'ha ajupit una mica. Vinga, una mica de tremolí, tot plegat. Però molt bé, molt bé. Està en Pautxo patint bastant. Patint, sí. La cara ho deia tot. Sí, exacte.
li han vist aquest moment, però ja bueno, està. Ja està, de suat. Anava, sí. Ara ja ha tornat, ja està. Sí, sí. Bé, bé. L'han agafat treballat. Bastant tancada i poder això també els ha fet que no anessin tan còmodes. I prova superada. Carregat i descarregat. Aquest ja està, tu, ja hem complert, eh? Ja ho tenim quasi tot, eh, tio? Avui tenim en Kellen aquí. Disfrutar d'acompanyar-nos i de l'estona que estem a plaça. Bueno, i explicat això, una mica de rotllo, no? Ja em perdonareu. Ja veiem tots els segons que estan col·locats. Dos piles per part dels Marrecs, un pilar per part de Figueres, un pilar per part de Segals. Tots ells de 5. Pel que sembla, i vinga, van amunt, ja sonen gralles. Dos piles de 5, els amarrecs que s'assagen paral·lelament. Això és una nota important, buscant aquest pilar de 6, recuperar el pilar de 6 que l'any passat van poder carregar dues vegades, que en aquest cas seria el pilar que veiem a la dreta. I el pilar de l'esquerra seria una mica el que posa la pressió acompanyant, no? Anar assajant, anar matxacant. Una mica no el que ens explicava l'Airuna, hem de ser capaços de fer canvis, hem de ser capaços de tenir castells i per tant hem de ser capaços d'assajar diverses alineacions i diversos castellers en una mateixa posició. Vinga, es carrega el primer pilar de Marrecs, el de Segals ja veiem que es desmunta. I ara sí, tenim aquests dos pilars de 5 carregats, el de Figueres també comença a baixar. Cap problema de cap dels pilars, els veiem molt ferms. Vinga, motxilla de sortida. Doncs en el cas del pilar de la dreta que comentàvem, sí que veiem el pilar de 6 fins a l'aixecadora, no? Ens faltaria ara aquí l'enxaneta. Que bueno, esperem poder-la veure d'aquí a poc, no? Esperem poder recuperar aquest castell, poder-lo descarregar aquesta temporada, li tenim moltes ganes, com a colla. I ara sí, ja surten els terços. I amb això donaríem aquesta actuació per conclosa, a falta d'aquests pilars de Sant Jordi que us explicàvem, que ara veurem amb la senyera, la respectiva senyera. I molt bé, tota ajuda a pinyes és poca i necessària. Eh? Exacte, i tota aquella ajuda a pinyes, que tot límit és un límit. Perquè sí, sí, clar. Soc un gran defensor que entre el 3 de 7 i el 3 de 10, per dir alguna cosa, la diferència és la quantitat de gent que arribes a moure. Sí. O amb el 3 de 8, si em vols apurar molt, que ja és exactament, ja no? És, sí. És, ja és la quantitat de gent, per tant, totalment, tota colla es mereix el seu moment de respecte i de... Sí, senyor. De que els seus castells màxima... siguin valorats per la seva màxima, perquè això els requereix esforços, assaig, suor, assaig, sí. I no hi ha diferència en aquest cas, no? Allò que diem de digue'm quanta gent ets i et diré quins castells faràs. Exacte, exacte. Bàsicament... I la fórmula aquesta, doncs, busca premiar i reconèixer aquest esforç de tots. Oh. Ha caigut una senyera dels pilars de Sant Jordi, en desplegarem una. Bueno... Pobreta, s'havia caigut. Bueno, no passa res. Perquè la porten aquí mig enganxada a la camisa, però clar, tampoc la poden portar molt i molt enganxada perquè després l'han de poder treure allà. Exacte. I va ser fàcil. Exacte. A vegades aquestes coses, doncs, passen. Bueno, gajes de l'oficio. No passa res. Ens ha fet una aleta ben maca amb un somriure preciós. Sí. A casa seva, l'enxaneta que ha perdut la senyera, en aquest cas, doncs, actua a casa, és d'aquí salt. A casa i aquí al costat. I aquí al costat de casa. Sembla que tenen un minut caminant, eh? Sí, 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 tant. Molt bé. Molt bé. Però ara sí que sí, eh? Ara sí que això ho tenim.